S'acosta Sant Jordi i nosaltres us proposem preparar aquestes roses que són molt senzilles, fetes de poma i pasta de full. Necessitarem un parell o 3 de pomes, una massa de pasta de full quadrada, 4 cullerades de melmelada, el suc de mitja llimona i una mica de canyella i sucre en pols. Comencem rentant les pomes, els hi traiem el cor, les tallem a quarts i laminem. Agafem una cassola i afegim una mica de suc de llimona i a mesura que anem tallant les pomes els hi anem posant per evitar que se'ns oxidin. Traiem les pomes de la cassola i posem aquesta mateixa aigua amb llimona a escalfar. Quan comenci a bullir hi afegim la poma. Esperem que torni a arrencar el bull i l'escaldem durant uns 60 segons. Parem el foc i les escorrem. La poma té que quedar flexible per tal de que no es trenqui quan l'enrotllem. Si voleu fer aquest procés en el microones, les deixeu entre 3 i 5 minuts a màxima potència. Seguidament afegim una mica d'aigua a la melmelada, barregem i reservem. Ara desemboliquem la pasta de full, li posem una mica de farina i l'estirem amb el corró. La dividim en 6 parts iguals. Escampem al damunt la melmelada, punxem amb una forquilla la massa i anem posant els talls de poma a la part superior de la tira, tal com us mostrem a les imatges. Dobleguem la part de la tira inferior agafant una mica la poma. Comencem a enrotllar i ja tindrem la rosa. I les anem col·locant en un motlle de magdalenes. Escalfem el forn a 190 graus i les enfornem durant uns 40 o 45 minuts. Els últims minuts controleu, penseu que cada forn és diferent. Un cop cuites, les desemmotllem, les deixem refredar, les col·loquem en una safata, els hi posem un punt de canyella si ens hi agrada i les espolsem amb sucre en pols. I ja les tenim, unes roses boníssimes per celebrar la Diada de Sant Jordi. I són tan fàcils de fer que fins i tot les podeu preparar amb la mainada. Des de quilòmetre zero us desitgem una bona Diada de Sant Jordi. No oblideu donar-nos un like i si us subscriviu rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.